El que tenim ja ho sabem. Ja sabem lo bonica que és la nostra terra. I quanta gent ve aquí a somiar, a gaudir de la singularitat del nostre paisatge. Sabem que tot el que ens envolta no té preu. A quan es paguen els matisos del capvespre o els colors del mar? No necessitem que ens diguin d'on surt la força del nostre delta, perquè sabem més coses que la publicitat no t'ensenya. La nostra cuina, la nostra gent, les nostres costums, l'orgull de viure a un lloc especial i adonar-te'n que no necessitem etiquetes, perquè Sant Jaume d'Enveja no ens pertany, ens inspira.